Tira per ahí! Espera, di que anem allà. Olga! A remar, que... Sí, tu pel camí difícil, tira-li! Espera, ara l'adreçaré. Va, tira-li. Tira, tira, tira! Ja va. Tira-li, tira-li. Mira, així toca. Mira, així anem. Pues mira, no sé. ¡Tremendo! ¡Hemos dos sentarse! ¡Me cago en la mar que m'ha parit! Què has fet? Que jo me'l taqui! No, que així no m'havia flotat! Éreu subnormal! Vinga! Éreu subnormal! No, espera, que ahí no n'hi ha pilot! Senteu-se, què?